Molino de llana és el meu amic. Anem a jugar, farem... Mac-mec-mic! El mic i els seus amics. Mic, fem fruites? Sí. Mira, he fet aquesta. A veure si l'endevines. És una fruita vermella per fora. L'agafem amb la mà... Am! I va bé per mossegar. Ja ho sé! És una poma. Sí, és una poma. Un altre 5 segons. D'acord. Són petites i vermelles. En mengem a l'estiu. Nosaltres i els ocells que fan piu-piu. Són cireres? Sí, sí. Cireres. Mira la meva fruita, 5 segons. Caram! És ben groga, aquesta fruita. Sí. I llarga. Sí. I als micos els hi agrada. Què és un plàtan? Sí, i a mi també m'agrada. Nyam, nyam! Perquè tu ets una mica mico. Enganxant retalls de roba en un paper, es poden fer dibuixos. Mireu, mireu. Una Marieta. Això és un paraigua. Mira quines ulleres. És un xai ple de llana. Un pirata. I aquesta és la Pepeta amb un llaç al cap. Primer, el dit polze. Ja està. T'agrada 5 segons? Sí. Ara l'altre. T'estic pintant les ungles. Sí, serà un guant amb ungles. Aquest ja està. Té, el del mig. Està quedant molt bé. Serà una mà molt divertida. A mi m'agrada molt el color verd. A mi també. Piu, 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 que no pintes el caganiu. Ja està.
Tinc les ungles verdes. Tinc les ungles verdes. Hola, 5 segons. Hola, Mic. Com sents? Sí que et sento. Aquest invent és fantàstic, Mic. Parla per aquí 5 segons. Si no, no és divertit. Dic que m'agrada molt aquest invent perquè podem parlar fluixet i se sent molt bé. Ni, ni. Ni, ni, ni. Això és un invent fantàstic, Cargol. Es parla per aquí i les paraules viatgen pel fil fins allà. Ho vols provar? Molt bé, però parla fluixet, Cargol. Ni, ni, ni. Sí, sí que et sento. Ara sí, posa la mosca. D'acord, mosca. Ara venim. Se sent molt bé. És un bon invent. Sí? Em deixes unes agulles? Sí, i tant. Quantes en vols, Mic? Aquí n'hi ha 5 o 6. En tens prou? Sí. Què fas, Mic? Estic fent un eriçó. M'ajudes 5 segons? Sí, però com es fa? Jo no sé fer eriçons. Això és l'eriçó. Ho veus? I aquest és l'ull per mirar. Ara hi falten les agulles. Ah! I les agulles d'estendre... Són les punxes, oi? Sí. M'ajudes a posar-les? A mi em costa molt. Caram, Mic, quedarà molt bé. N'hi has de posar més 5 segons. Molt bé. Li poso més punxes. Els eriçons tenen... tota l'esquena plena de punxes. Doncs li poso més punxes. Més punxes. I l'última punxa. Punxa, punxa. Punxa, punxa.